Hola, com estan? Benvinguts a la Mitja Taronja. Aquesta setmana parlarem d'iniciatives solidàries que es realitzen durant l'època de Nadal i que estan enfocades a que tothom, incloent les persones amb més dificultats econòmiques, puguin passar unes bones festes. Ells són la Sílvia Grados, de Creu Roja. Hola. Benvinguda. Gràcies. I el Pere Martí, que ve del Banc dels Aliments, oi? Hola, sí, sí. Comencem amb la iniciativa que es farà demà mateix i dissabte també, que és aquesta marató de recollida de joguines que celebra la Creu Roja. Ja és la 33a, no? Exacte, ja és com una, és un acte dins de l'agenda de Nadal d'Igualada i de la comarca. És un acte que està molt consolidat, és una campanya molt bonica, malgrat sempre diem que més valdria no tirar-la endavant, perquè això voldria dir que no hi ha necessitat. Jo volia recordar que és una campanya que el que fem és la campanya de recollida de joguines. Ja fa uns anys es va canviar tot aquest tipus d'iniciativa i es diu la joguina educativa. O sigui, és la campanya de recollida de joguines, però ja es diu la joguina educativa. Per què? Perquè a banda de fer recollida de joguines, el que fem és una tasca molt important de sensibilització a les escoles, als cursos de 5è i 6è de primària i primer i segon d'ESO, de sensibilització entorn a què vol dir jugar de forma educativa, tot el tema de la joguina no bèl·lica. Nosaltres fem molta incidència perquè hi ha prou dificultats ja al món com per jugar pues, amb valors que no són els de pau. I llavors hem acabat tot just una part de sensibilització a les escoles. Hem estat a diferents escoles d'Igualada i d'arreu de la Conca a fer aquestes xerrades i aprofitem per demanar que ens col·laborin en portar joguines. Això seria bàsicament el que és l'acte central de la campanya. Com han de ser aquestes joguines? No? Perquè, per exemple, abans el Pere fora em preguntava, escolta, recolliu joguines, com han de ser? Nosaltres des de fa ja molts anys, el que demanem, sobretot per aquesta campanya de Nadal, és que la joguina sigui una joguina nova. És cert que a tots els domicilis i a totes les cases tenim joguines en bon estat que ja no fem servir, però per aquesta època de Nadal nosaltres demanem una joguina nova, per diferents motius. Un dels motius principals és que aquestes joguines arriben la nit de Reis, el dia 5 al vespre, a través de les comissions, okay? O sigui, nosaltres la campanya sí que la pivota Creu Roja, però les joguines arriben al domicili com a qualsevol altre domicili de la comarca. Nosaltres feu el traspàs, nosaltres no? Fem el traspàs i són els patxes i són els Reis, de les diferents comissions, els que porten la joguina a casa d'aquests infants, val? Llavors considerem que aquesta joguina, com a mínim la nit de Nadal o la nit de Reis, ha de ser una joguina nova, perquè a tots ens agrada rebre un regal nou, i més estem parlant d'infants entre 0 i 12 anys que sense aquesta campanya no rebrien res aquella nit, d'acord? Clar, i aquí estem parlant d'intentar d'iniciatives que intenten fer que tothom pugui passar unes festes amb normalitat. Ah, i aquesta normalitat és que tots els nens puguin tenir una joguina nova. Alguna joguina nova la nit i el dia de Reis per poder jugar. Exacte, i bueno, és una campanya que nosaltres, el lema de la campanya és que amb nens sense joguina, i a part que aquesta joguina ha de ser nova, sí que demanem que sigui, evidentment, no bèl·lica, que demanem sobretot jocs col·laboratius o jocs educatius, jocs de taula, sobretot, perquè ja venim de 2 anys enrere amb tot el tema de la Covid, que la veritat és que el fet de que als domicilis hi hagués jocs de taula era un espai on podíem compartir amb la família, vam estar molts mesos tancats, i això ara, des de que venim del 2019 fins ara, s'ha notat amb les demandes que ens demanen moltes famílies jocs de taula, no? per compensar tots aquests moments i estones que tenim a casa. També es pot portar material escolar, i després la joguina sí que demanem que en la mesura del possible no sigui ni una joguina que porti piles ni que s'hagi d'endullar el corrent. Més que no suposi despeses. Que no suposi una despesa addicional, Guillem, exacte. I no cal que ens les portin embolicades. Com fem la recollida? Que ara tu em deies, el divendres, el dia 16. Doncs el que fem és, fa molts anys, aquest any és la 33a marató que fem punts de recollida i maratons. A Igualada fem una marató, que des de fa ja 6 anys la fem al vestíbul de l'Ajuntament d'Igualada, funciona molt bé, i l'objectiu és omplir l'escala aquella tan xula que tenen, omplir-la de joguines. I s'omple, no? I s'omple. I després la gent ve a fer-se les fotos. Majoritàriament venen entitats que ja han rebut el nostre missatge, venen les escoles amb les que hem anat a fer la xerrada i venen persones a títol personal. Això divendres, de les 10 del matí a les 9 del vespre estarem allà, ininterrompudament. I llavors el dissabte, a Vilanova del Camí, a Montbui,
I a la Pobla de Claramunt hi ha punts de recollida de joguines, que també el que fan és també fer doncs, aquesta recollida, aquesta recapta, que després tot va parar a Creu Roja, a les nostres dependències que estan allà al carrer Les Comes. Clar, perquè així no hi ha excusa, de ningú s'ha de moure, que viu més territori. I si algú aquests dies va molt atrafegat perquè ha de comprar coses i no pot venir, perquè bueno, estem en èpoques que tothom tenim molta feina a fer, també se'ls pot portar a la Creu Roja. Directament a la nostra seu. M'imagino que són importants aquestes xerrades que feu les setmanes prèvies perquè amb els alumnes de la comarca i de la Conca, perquè suposo que molts cops ja deu sorgir del mateix nen o noi que els hi demana als pares, no? Participar en la marató. Exacte, la idea és fer pedagogia i sobretot també ara parlem molt de la joguina sostenible, de que no fa falta tenir 10 joguines, a vegades amb 3 o amb joguina compartida també tots podem passar un bon Nadal, això també ho treballem molt, i sobretot també els hi demanem amb els alumnes aquests més grans que ja poden participar a la campanya d'aquesta manera, que a banda de que entre tota la classe facin una guardiola i puguin posar diners per comprar una joguina entre tots, que siguin també ells els que és molt fàcil demanar diners als pares, no? Però que ells també a vegades tenen guardioletes o tenen un petit estalvi i també és una manera de col·laborar solidàriament. I després hi ha una altra iniciativa molt bonica, que és que amb alumnes de diferents centres de secundària que han de fer hores de servei comunitari, venen a empaquetar joguines, i això els agrada molt, perquè al final no deixen de participar activament veuen que realment hi ha tot un seguit de famílies que tenen unes necessitats, i ells estan a primera línia preparant els paquets, no? Són com els reis, no? Preparant els paquets i embolicant aquestes coses que després arriben a les comissions, no? Clar, i el que dèiem, joguines noves, no bèl·liques, no sexistes, suposo, també. Exacte. I, si pot ser, que impliquin el joc en grup, no el joc individual. Jocs cooperatius. El joc individual també està bé, però evidentment el joc en grup, els jocs cooperatius, ensenyen més coses, no? Sí. I ara anem ja amb la Pere, que ja hem parlat una estona amb la Sílvia, perquè el gran recapte, que és la, diguéssim, l'acte més important que fa el Banc dels Aliments cada any, no? El veu realitzar a finals de novembre. És així? Sí. Com va anar aquest any? Aviam, hauríem de dir que va anar bé. En realitat va anar bé. Vam recollir molts aliments. Si comptéssim el valor estimatiu dels aliments més les donacions econòmiques, estem per sobre dels 5 milions d'euros. O qual cosa, doncs, és important. En quant a quilos d'aliment, pròpiament dit, a la comarca de l'Anoia estem a 38.500 quilos, a prop, quan el 2019 estàvem a 61.000 quilos. Per tant, hem baixat un 39%. Clar, dius que ha anat bé, però si ens posem a comparar, bé, no? Ha anat bé, però i més sapiguem d'allà on venim, perquè clar, de vegades ens n'oblidem que han passat 2 anys completament foscos i un desastre. Bueno, ha anat bé, jo penso que ha anat bé. La gent s'ha implicat molt, jo penso que han faltat voluntaris. No. Clar, aquest any ha canviat una mica l'organització, no? La manera de fer el sistema, ha canviat per obligació, però bueno... Per manca de voluntaris? Sí, hem anat adaptant coses. Bueno, al final hem pogut aconseguir fer Déu-n'hi-do que hem fet i penso que estem molt contents. Jo, si faig una comparativa amb les comarques que podríem dir que estan semblant en quant a número d'habitants amb nosaltres, puc dir que som de les que més hem recollit, per tant, vol dir que la gent s'ha implicat, i s'ha implicat molt. Per tant, això, per aquí, fins aquí, molt contents tots. I ara, simplement, el que passa, ara ve la feina de posar-ho tot a lloc... Com ho porteu, això? Perquè ja fa dies que esteu treballant, suposo. A nivell Anoia, doncs, cadascú es posa bé el seu, diguem, no? Perquè aquest any s'ha aconseguit que tot el que s'ha recollit a la zona es quedi aquí. Llavors tothom fa la classificació i s'ho queda. Doncs, de totes maneres, no entrem a la ràtio mínima que es demana, però fa la recollida i ho classifica per aquests pròxims 3 mesos, teòricament. Si tenim en compte que el Banc dels Aliments considera, no el Banc dels Aliments, sinó des de la Unió Europea, es considera que una persona necessita 25 quilos d'aliment per trimestre, clar, si això ho multipliques per un número d'usuaris o de beneficiaris que tenim a cada lloc, te'n dones compte que alguns llocs sí que hem passat, però alguns llocs, els de més pes, diguem, ens hem quedat justets a la meitat, una mica més, però no hi arribem. Per tant, vol dir que ens haurem d'esforçar per aquest cantó i
suplir aquesta mancança que realment hi ha, que realment hi és. Això una. I una altra cosa que m'ha recordat, com que deia la Sílvia, que parlava d'implicar gent amb el tema de les joguines, que està molt bé i em sembla una iniciativa molt interessant, aquest any a la classificació, a la Gran Recapta, s'ha fet, hem deixat, diguem, unes quantes banyeres de menjar sense classificar i hem implicat gent molt jove, adolescents, que puntualment han anat a la zona franca a classificar aliments. I ara, sembla que és la setmana que ve, que comencem amb els infants, però infants, infants, vol dir nanos que tenen 6 anys, 7 anys, farem una prova, a veure com funciona, que també puguin classificar tots aquests aliments, que és una manera, que tu has dit molt bé, d'implicar tot aquest personal i que vegin, en realitat, que això és una necessitat real. I que això no és un invent de quatre sonats, que diu, veig ara aquests que van. No, no, això es necessita, i es necessita molt. I això, no, ha estat bé. Jo penso que, el resum diria que ha estat bé, ha sigut bona. Clar, aquesta suposo que és una part essencial, perquè al final... Parlo de l'educació, i d'aquesta transmissió d'aquests valors, perquè al final els infants d'ara són els que hauran de col·laborar futurs, en el futur. Els futurs ciutadans. I han de ser conscients de que el que viuen a casa no té per què ser el que es viu en cases d'altres nens, no? Que suposo que és amb el que us trobeu vosaltres molts cops. Bueno, esclar, hi ha persones que poden viure, diguem, en un oasi de tranquil·litat i de pau, però tampoc no, ningú ha de ser ric, però pot viure, pot comprar menjar, pot comprar no sé què, pot fer això, pot fer extraescolars, pot... que això hauria de poder fer tothom, però no ho pot fer tothom. Hi ha molta gent que això no ho pot fer. I està bé que tots aquests que tenen això, que entre cometes podem dir que ho tenen tot, sense que tot sigui res de l'altre món, sinó que tot ho hauria de tenir tothom, això. Doncs, bueno, veuen que hi ha moltes mancances i veuen que hi ha companys seus, que hi ha persones que els tenen aquí, aquí al costat. No, no, és que això passa allà a l'Àfrica. No, no, això passa aquí, aquí. I, bueno, una de les coses que s'ha fet és intentar conscienciar. És un resum, o sigui, actualment ara s'intenta fer això, conscienciar, sobretot a la gent jove, que això està passant i que això és un problema i que això hem de mirar de fer tot el que podem per poder-ho superar. I això és el que es fa ara. Segueix anant a més el número de gent que necessita... ajuda amb el menjar perquè no arriba a comprar... Sí que va més, perquè abans l'usuari típic de fa 4 anys era una persona a l'atur, moltes vegades persones que no estaven gens estructurades, que tenien dificultats, que tal. Aquest era el prototip de persona, era aquest. Sigui home, sigui dona, siguin homes i dones... Un sector de població que es considerava esclòs de la societat. Població cronificada. Sí, i ser marginal cronificat. O sigui... Això és el que hi havia. Ara ja no és això. No. Que això és el que escama molt. Ara ja no és això. Ara hi ha gent que treballa 8 hores cada dia, i ha de triar què pago, el llum i la calefacció o menjo. Què faig? Bueno, els nens tenen gana. Sí, però si no ens fotem de fred. Si pago llum, no mengem. Si mengem, no pago llum. Com ho fem? Doncs això n'hi ha molt, d'això. I això és una de les coses que ens ha de fer aixecar l'orella, això... Això és per veure les coses com estan, que realment no estan bé. O sigui, en aquest moment jo segueixo diverses zones de l'Anoia i veig que aquest tipus de personal és el que s'incorpora, que van a buscar menjar i n'hi ha que diuen, hosti, aquest ha vingut en cotxe. Sí, ja, però amb el cotxe va a treballar. Clar, i ve sense el cotxe no té feina, no? Clar, i ve a buscar el menjar, però per què? Perquè... És que ha de pagar el llum, l'electricitat, la benzina per anar a treballar, ho ha de pagar. O sigui, us esteu trobant aquests perfils de gent que té una feina que abans li donava, m'imagino que no per cap luxe, però com per sobreviure el dia a dia, pagar tot el que s'ha de pagar i cobrir les necessitats, i ara aquesta mateixa persona, amb aquesta mateixa família, aquesta mateixa feina, no hi arriba. No hi arriba. Això, diguem, els nous que s'han incorporat... a la part d'usuaris del Banc dels Aliments, molta gent és d'aquesta gent. O sigui, gent que sí, que treballa, i inclús gent que tenen 3 i 4 fills i treballen tots dos. O l'home i la dona, tots dos treballen. Però no arriben, és que no arriben. Clar, sumen els dos sous i no arriben, deixen els 4 millor, o 5 que són a casa, no? Sí, un en cobra 850 i l'altre en cobra 910. Si has de pagar la casa, has de pagar el menjar, has de pagar tot el tema de les energies, no arribes.
Clar, aquesta gent suposo que potser sí que ho havien pensat, però n'hi haurà molts que mai haurien pensat segurament que haurien de necessitar aquest tipus d'ajudes i no sé com s'ho prenen o com ho afronten, perquè m'imagino que deu ser complicat quan t'hi veus abocat sense esperar-ho. Jo normalment vaig a veure, periòdicament vaig a veure a on es reparteixen aliments, sigui Masquefa, sigui Igualada, sigui a Piera, ho vaig a veure. Hi ha gent que quan tu ets allà, com que veuen que tu no vas a demanar, sinó que vas per allà, tenen angoixa, abaixen el cap. I n'hi ha que aixequen el cap sense cap problema, amb tot l'orgull del món, i et diuen, no, bueno, jo estic passant un moment horrorós, que de vegades parlo amb ells, no? I dic, i tu com vas? I per què ets aquí? Què et fa falta? Què necessites? Dic, no és que t'ho pugui donar jo, però com a mínim per tenir una idea de què ens està passant. I hi ha gent que això ho porta, diguem, amb integritat. No, ni té vergonya, ni s'amaga, no. Et diu, mira tu, jo treballo, faig 10 hores cada dia, la meva dona treballa, tenim 4 fills, i no arribem. I no arribem, i si no és perquè aquí ens donen menjar, doncs molts dies haurien de menjar pa amb aigua, perquè no tenim res per menjar. Esclar, quan veus això et quedes bastant desesperat, no? Perquè nosaltres que veníem de l'època que ens deien, no, tu no pateixis, tu si treballes sempre te'n sortiràs. Oh, cony, és que aquesta gent treballa, i treballa molt, i no se'n surt. Doncs aquí està passant alguna cosa seriós, que són les autoritats que han de decidir què en volen fer de tot això. Però aquí està passant alguna cosa seriosa, i això t'hi trobes. No, hi ha gent que ho porta amb molta integritat, i hi ha gent que ho porta amb un punt de vergonya, que em sap molt greu que ho portin amb un punt de vergonya, perquè al final, de ser aquí a ser allà, és un pas petit així. Que n'hi ha que es diuen, ui, allà jo no, no cridis que no sigui demà que tu ja estiguis allà. Perquè jo veig gent que ja no són, he voltat sempre molt per la comarca, llavors hi ha gent que jo els conec, sé qui són, i sé què feien, i sé què treballaven, i estan allà. Jo no m'ho hauria cregut mai. I en canvi, què ha passat? Bueno, un entrebanc o que sigui, i estan allà, com hi podria ser. I el mateix, clar, coses com la inflació que estem tenint aquest any, sobretot amb els aliments i també l'energia, però les factures ja fa anys que van pujant progressivament, és el que dèiem, no? Gent en una mateixa situació no té per què canviar res, simplement canvia el valor de les coses al seu voltant. I el Pere ha dit una cosa molt interessant, que és que les persones prioritzen, malgrat nosaltres com a Creu Roja també tenim... Sí, de fet col·laboreu habitualment, no? Però, o sigui, les persones tenen la despesa de l'habitatge i de la llum i de l'aigua, i el primer que paguen és això, malauradament. Per què? Perquè hi ha un estigma de si dec una factura, ja entro en una llista, bueno, hi ha una sèrie de problemàtiques després amb les subministradores elèctriques. Com el que passa amb el lloguer, m'imagino, també. I el tema de l'habitatge, que és un drama, el tema habitatge és un drama generalitzat. I gros. I molt gros, i molt gros, i tenim seriosos problemes per trobar habitatges, i habitatges a bé de preu, i així i tot gent que el té, clar, el vol sostenir de qualsevol manera, i el primer que paga és el lloguer o el cost de la hipoteca, si en té. No, hi ha altra cosa, perquè és que si no pagues el lloguer, on te'ls posaràs, la colla que tens a casa? Exacte. Sota un pont, els has de posar en algun lloc. Llavors el que han de fer és pagar el lloguer. I menjar, ja veurem què mengem. Exacte. I llavors hi ha una cosa que no es valora en el seu preu. En el comerç de proximitat hi ha moltes senyores Maries, Enriquetes, senyors Joans, que diuen, té, pren això, nena. Nena, té, agafa això. Això n'hi ha. Sí. Això n'hi ha, i molt. I nosaltres això no ho sabem, no? I ens dediquem a comprar per internet, per exemple, no? El comerç de proximitat fa una gran feina, i la fa. Que sempre hi ha aquell senyor que diu, nena, no has de marxar, agafa això d'aquí. Pren allò. Això hi és, això hi és. I aquests que estan passant aquests moments tan punyeteros, doncs, també se'n refien d'això. També pensen, bueno, ja, si no sé què, si no sé què... Clar. Sí, aquell veí segur que m'ajudarà, però clar, si aquell veí que té una carnisseria l'ha de tancar perquè la gent no hi compra, es queda sense aquesta ajuda. No? Exacte. La solidaritat que hi ha és molt més grossa de la que va més enllà de la gran recapta, o dels joguines, de no sé què, de la marató. És molta més. N'hi ha molta més de solidaritat. Yeah. I una solidaritat que no surt, no aflora, però sí que hi és. És invisible, però és la que sosté, Sí, tota seguretat. Aquí em sorgeix una pregunta que us la volia fer cap al final, que és que hi ha molta gent que pensa
que aquestes iniciatives que feu vosaltres o moltes tasques que tenen a veure amb la solidaritat de la societat no haurien d'existir perquè aquesta problemàtica ja no hauria... Suposo que vosaltres sou els primers que penseu que no hauríeu de fer aquesta feina perquè l'haurien de cobrir les administracions públiques en general, suposo. Totalment, és que abans ho ha dit el Pere, o sigui... Home, per favor, és que segur. És que això és un dret, el dret a l'habitatge, el dret a una alimentació digna, el dret a jugar dels infants, no en el cas nostre... Això són, o sigui, són drets fonamentals que han de poder sostenir les administracions. Escalfar-se a casa a l'hivern si sense estar pendent de si podràs pagar la factura. A tenir la temperatura adequada a l'hivern i a l'estiu, que a l'estiu també hi ha molta gent que pateix moltíssim, i malauradament, nosaltres, jo sempre ho dic, i el Pere també ho ha dit, o sigui, tant de bo haguéssim de tancar i dedicar-nos a altres coses, perquè això voldria dir que està tot solucionat, no? O sigui, per nosaltres, quan ens diuen, ostres, heu tingut... O el Pere, que abans li he preguntat quants usuaris deies que hi ha arreu de la aquí, comarca. Aquí, a Anoia, 2.800, 2.900 i 99 són nadons. 99 són nadons. Ui, o sigui, són dades que tant de bo... 2.900, Sí, sí. Famílies. Són quan, famílies, quan fixem un usuari, vol dir que un usuari més tot el que penja. Exacte, és el en algun titular. Cas pot ser una persona sola, però en molts casos són dos, tres i fins i tot quatre. És a dir, estiguem parlant molt probablement més de 5.000 persones i tant, a la comarca. I tant, amb tota seguretat. Amb tota seguretat. Jo quan parlem d'això, sempre me'n recordo que això fa 4 dies, no fa tant, no? Que deien, ostres, ara saps que m'ha dit el metge que m'ha de posar una indicció. Tu no podies anar a la Seguretat Social a donar-te indicció, on anaves, al convent. Hi havia unes mongetes que donaven indicció i deia, res i un pare nostre, ja ho cap a casa, no? Per això el que està passant ara amb el tema dels aliments, tot això, qui ho ha de fer? Ho fan voluntaris. Sí. I l'administració, què fa l'administració? Ah, no ho sabem què fa, no ho sabem. Felicitar-te, pica'm l'esquena. Molt bé, maco, però no fan res més. Perquè hi haurà un dia que totes aquestes xarxes que hi ha de voluntariat, que són brutals, i que hi dediquen hores i hores i hores i hores, sense cobrar un duro, simplement. És que això no es podria pagar, Això no, clar. No pots pagar. Però si aquestes persones hi ha un dia que diuen prou, que pot passar, jo que vaig voltant per diferents bancs dels aliments, entre cometes, de la comarca, en sento algun que estan cansats, clar. Estan molt cansats. Si aquesta colla diuen prou, què farem? Doncs amb els nostres pobres, què en farem? Els enviarem a l'Ajuntament. Senyor alcalde, els pobres, vegi que venen. Què farem? Clar, perquè a més m'imagino que aquests voluntaris deuen estar tan cansats perquè en deuen faltar, no? També serien necessaris segurament més voluntaris encara. Els que hi són molt generosos, però ens n'hi falten uns quants. I això és veritat. I això és veritat. Per això et dic que si... Engresquen els... Per això és tan important la tasca que deia el Pere, que és molt bonic això, d'implicar els més petits, perquè al final hem d'anar tibant de la societat. Malauradament hem de fer aquesta tasca de sensibilització, sí, perquè si l'administració no pot sostenir totes les necessitats, nosaltres hi hem de posar, i necessitem moltes mans, no? Clar, vosaltres des de Creu Roja, avui hem parlat d'aquesta iniciativa de la Marató de recollida de joguines, també col·laboreu amb el Banc dels Aliments, tant en el Gran Recapte com normalment, suposo. I quines altres tasques feu que potser la gent no sap? Clar, nosaltres des de fa molts anys, des del 2010, li vam donar un tom a tota l'organització i ens dediquem sobretot a l'atenció i ajuda humanitària, sobretot en època de crisi. I tota aquesta tasca d'això, fem una valoració de famílies, o sigui, som com auxiliars de l'administració, perquè l'administració no arriba, i llavors nosaltres també tenim famílies que atenem des de la Creu Roja, i també es fa tot el tema d'aliments, se'ls ajuda... I les valoracions. Exacte, valoracions, pobresa energètica, tenim molta gent, això perquè sempre queda la cua, però hi ha un important... Estem molt preocupats sobre el tema de la salut i de la salut mental, i no hi ha recursos. I tenim persones que estan en situacions molt, molt, molt vulnerables i que necessiten un suport psicosocial i que necessiten unes medicacions que nosaltres a vegades podem pagar amb fons que tenim, gràcies als socis i això, però el tema de la salut mental i la salut emocional de totes aquestes persones que deia el Pere, jo avui estic aquí, però la línia és que s'està esborrant, i un dia estic a l'altre costat i jo, que tota la vida he pogut fer la meva vida normal
i ara he d'anar a demanar, costa molt, a vegades, fer aquest canvi mental. I tant. I que la gent ho passa molt malament. M'imagino que això deu ser per les dues bandes. Tant hi deu haver gent amb problemes psicològics i mentals que s'acaben veient abocats a més necessitats, sí, perquè potser perden la feina o el que sigui. Exacte. I l'altra banda, de molta gent que per circumstàncies però es veu abocada a aquestes situacions i això li genera aquests problemes de salut mental, no? Suposo. Aquesta, diguem que això és el que veieu aquest més. Aquest és el més habitual. Sí. El que et genera la impotència de no poder fer res. Exacte. Amb aquest entorn que no te'n pots sortir, aquesta impotència genera molta inseguretat i a la vegada moltes crisis de tota mena. I això, en aquest moment, això s'està veient i està passant, això. O sigui que bueno... No increment de consums, clar, o sigui, és pues, això, angoixes, ansietats, el que diu el Pere, llavors la gent, pues, o es dedica a beure, o consums de tòxics. L'evasió de la realitat. I llavors, dins de... Clar, què passa? Això és que és com una cadena. Dins dels entorns familiars hi ha situacions de risc per menors, hi ha problemes de violència... O sigui, es va com desencaixant i sí que realment... Al final és una problemàtica social. És una que ens problemàtica afecta tots, social. I si no ens afecta avui, ens afectarà demà. Tots ens hi hem de posar. Sí, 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 sí. Nosaltres, des del Banc dels Aliments, amb els nostres col·laboradors, que en tenim molt, ho tenim clar, no podem donar mai ni un aliment a una persona que no vingui prèviament valorada pels serveis socials, ja siguin de l'Ajuntament, siguin de la Creu Roja, siguin de Càritas. Si no venen valorats, escolti, escolti, m'ha d'anar a menjar que no puc menjar, doncs escolti, ha d'anar a Càritas, ha d'anar a la Creu Roja o a l'Ajuntament, que li valorin la seva situació i li donaran un document, i amb aquest document aquí li donarem menjar. Això va així, i sort que va així, perquè és que a més, això si no seria... desgavell increïble. Bueno, però m'imagino que per controlar qui té accés, però també per fer un diagnòstic de quanta gent necessita això. Més per això que per l'altre, perquè per ordenar. Al final l'accés, mira, però, ostres, el que convé molt és veure que la gent, com a mínim, està referenciat i saben que ens està passant això. I això és molt important, saber-ho. Potser algun dia s'hi posaran amb tot això i s'ho miraran amb ganes, que ja ens convindria. No havia de dir això. Sí. Que de vegades dic coses que no les he de dir, però bueno. No, Pere, no, aquí ho pots dir tot, no et preocupis. Jo de vegades se m'escalfa la boca i llavors dic coses, però... No, sap greu, perquè la impotència que senten les persones que pateixen a casa també la sentim nosaltres com a responsables d'entitats. Fem el que... I no fem més perquè ja no podem, no arribem a tothom, perquè també tenim unes limitacions, tampoc no? Es pot. Però sí que és cert que a vegades pues, poses les notícies i veus la gent parlant de certes coses que penses, potser no toca ara això, posem-nos tots a... O sigui, estem parlant dels drets de les persones, fem-ho real, no? Fem-ho real i que tothom pugui tenir les condicions dignes per viure. Realment és una mica decebedor de vegades, no? I alguna vegada quan ens reunim amb tota la colla del Banc dels Aliments, veus que la gent, allà n'hi ha molts de voluntaris. Entres allà i dius, buah, mare de Déu, quin dou. Que sé, hi ha 200 persones que estan treballant dia a dia i van des del matí a última hora de la tarda estan allà treballant, no? Que els que porten aliments de la Unió Europea, els que fan no sé què, els que fan no sé quantos, tots els... Tota aquesta colla... Quan veuen aquests programes també se'n pipen, eh? Clar. I diuen, ostres, tu, quina colla, tu. Clar, potser tothom hauria de passar algun cop uns quants dies com a voluntari en alguna iniciativa d'aquestes. Amb una entitat com a Creu Roja, una entitat com a Banc dels Aliments, hi hauries de passar. Canviaria molt la perspectiva. Per la salut mental teva i dels teus successors. Seria molt important. Hem de desconnectar més de les màquines i connectar més amb les persones, perquè... Sí, sí, la veritat és que jo agrair públicament la tasca que fan els voluntaris, perquè és que això és impagable i és la mostra de generositat, perquè avui en dia el que més preu que tenim és el temps. La gent podria estar a casa seva, com diu el Pere, mirant el Netflix o a passejar o marxar el cap de setmana i estan allà hores i hores i hores. Estan hores. Hores perquè les persones puguin rebre pues, les ajudes que necessiten. Hi ha gent que hi crema la salut, no? que ho pateix i que ho viu. I sense aquests, això no funcionaria. I ens quedem amb aquesta feina que fan tots els voluntaris i que fa gent com vosaltres. Sílvia, Pere, no tenim més temps, però moltes gràcies per venir. I per estar fins demà. Podríem estar fins demà i potser que en parlem més sovint. Potser n'haurem de parlar més sovint, això sí. I tant de bo algun dia no hagueu d'existir, com dèiem abans. Seria un ideal. Vindrem a celebrar-ho, oi, Pere? Ostres, exacte. I tant. Vindrem a celebrar-ho. Sílvia, Pere, moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies a vosaltres. I a vostès, gràcies per ser-hi. Ens veiem la setmana vinent.